A 7 quilòmetres al sud de la ciutat de València es troba un dels llocs més vells de l'Espanya humida, l'Albufera. Fa anys, molts anys, quan encara era la gran badia de València, comencen a sedimentar els aports dels rius veïns, Xúquer i Túria, originant de nord a sud una ampla franja arenosa que lentament va empresonant una porció de la Mediterrània. L'Albufera queda constituïda com a tal, però amb una extensió molt superior a l'actual. Lentament, aquesta gran làmina d'aigua, amb el transcorrer dels anys, redueix la seva superfície, cedint generosament gran part d'ella per la formació de l'extensa marjal que actualment la envolta. També la salinitat de les aigües va minvant fins a convertir-se en zona d'aigua dolça. Tres canals, anomenats goles, comuniquen l'Albufera amb la Mediterrània, travessant la franja arenosa de la Devesa d'un quilòmetre d'ample aproximadament. Això permetrà, mitjançant un mecanisme de comportes, regular artificialment els nivells de l'aigua al llarg de l'any, fonamentalment respecte a determinades èpoques del cultiu de l'arròs, i permetent, alhora, el tràfic de certes espècies de peixos en funció dels llurs cicles biològics. Un conjunt de xicotetes illes o mates, com el fang, l'antina o la barra, resten tancades en les més de 2.000 hectàrees de superfície amb les que avui compta l'Albufera. Una vegetació densa, ocasionalment impenetrable i típicament palustre, es distribueix per les voreres del llac, canals i interior de lleurs mates. Aquest tipus de vegetació es caracteritza per la presència de diferents espècies: senill, boga, lliri groc, trencadalla, mansega. Fins als darrers anys destacaven també un conjunt d'espècies vegetals que constituïen veritables praderies submergides i flotants, aleshores tan abundants que dificultaven el pas de les barques, subsistint avui sols en uns pocs indrets de l'Albufera i els seus voltants. Durant segles, aquest llac ha oferit uns recursos de pesca inesgotables. Les famílies dels pobles riberencs, com el Palmar, Catarroja o Silla, vivien de la pesca de la llisa, l'anguila, el llobarro, pesca que practicaven amb diferents arts, algunes d'elles ancestrals. En l'actualitat, aquesta riquesa piscícola s'ha vist reduïda, minvant unes espècies i desapareixent altres, sempre en detriment d'aquelles de més alt valor, mentre en els darrers anys han prosperat les d'escàs o nul interès piscícola. Una important i variada fauna subaquàtica poblava les aigües i fonts de l'Albufera, constituint el suport alimentari de la cadena tròfica. Crustacis, insectes aquàtics i lleurs larves, mol·luscs junta conjunt d'espècies de peixos exclusius del litoral valencià.
El escarabat d'aigua, coleòpter perfectament adaptat al cap bussejament. Larves d'insectes. La gambeta, tan abundant en altres temps i de la que s'obtenien grans beneficis, s'arribà fins i tot a considerar-la com una espècie de valor econòmic notable, alhora que un aliment fonamental d'altres espècies animals. Avui es troba pràcticament extingida. Destí semblant ha patit la raboseta, amb la que, malgrat el seu reduït volum i segons conten, es preparava el conegut all i pebre. De reduït volum, predador insaciable de larves de mosquits i crustacis xicotets com la puça d'aigua, el samaruc és una espècie d'inductable interès faunístic i gran bellesa que tampoc ha pogut resistir el pas dels anys. El fartet, així com el samaruc, és una espècie endèmica del nostre litoral, que ha seguit el mateix trist destí al no poder suportar els actuals nivells de contaminació de les aigües del llac. Als darrers anys, una sèrie d'impactes comencen a incidir negativament sobre el nostre llac. Les seves qualitats químiques i físiques canvien. El seu potencial biològic disminueix bruscament. Els temps han canviat. L'Albufera inicia el seu llarg camí de supervivència. El deteriorament del seu entorn és palpable. Comença a suportar un cinturó d'intens tràfic rodat que l'estrangula. Una contaminació atmosfèrica que l'asfixia. Residus sòlids que s'acumulen abandonats al seu voltant. Un cordó industrial que llança sense depuració prèvia els seus desfets, bé per mancar d'instal·lacions adequades o, el que és pitjor, que tenint-les no s'utilitzen. El conjunt arterial, séquies, canalets i més tard canals, que alimenta el llac, es va enverinant. La contaminació industrial, urbana i agrícola va confluint. Els seus efectes devastadors es fa sentir fins i tot abans d'entrar a l'Albufera. Cal una depuració prèvia de les aigües que arriben al llac si volem que aquest sobrevisca. L'Albufera pot veure's lliurada de la major part de la contaminació industrial i urbana,
mitjançant un col·lector que replegui les aigües residuals de les poblacions i indústries que avui verteixen al llac. Aquest col·lector, les quals obres estan en tràmit d'adjudicació per la Diputació Provincial de València, conduirà les aigües residuals a una depuradora similar a la que ja funciona en Pinedo, les quals imatges estan vengent, i que les tornarà en bones condicions a la mar o permetran la seva reutilització agrícola. El funcionament del col·lector, de decisiva importància per a la recuperació del llac, és ja desesperadament urgent. Però, malgrat tot, molt és el que encara l'Albufera guarda en el seu interior. Com àrea de cria, la seva importància és extraordinària. Milers d'aus de moltes variades espècies es reproduiran any rere any en les seves margens i mates. Agrons, gavinetes de mar, fumarells, baurets, collverds, civerds i una gran quantitat d'aus aquàtiques interessants acudiran amb l'entrada de la primavera. Com a exemple significatiu, ara ens trobem davant la espectacular colònia d'agrons, una de les més importants d'Europa, tant per les espècies que la componen com per el nombre d'individus que allí reprodueixen. El majestuós agró, el de més gran volum de la colònia i el que primer constitueix el seu niu, marcant així la situació de la futura colònia. El martinet, de vida nocturna i crepuscular. Com també l'escassíssim oroval, sent l'Albufera un dels pocs llocs de reproducció d'aquesta espècie al continent i segon en importància numèrica després del Parc Nacional de Doñana. Les plugabous, l'espècie més nombrosa de la colònia, tractarà de buscar aliments fins i tot molt lluny del lloc de nidificació, per tal de satisfer les necessitats de la seva famolenca prole.
No podia faltar la garseta blanca, la més esbelta i gràcil, espècie que ha minvat la seva població com a conseqüència de la implacable persecució, sotmesa degut a la comercialització de les seves plomes d'una bellesa incomparable. S'acosta la tardor i l'època gelada. Gran part de les nostres aus indígenes se n'aniran a zones més càlides. Però l'Albufera va aleshores a tindre una altra tasca com a refugi d'hivern. El fred invernal es fa sentir. Milers d'hectàrees d'arrosers són envasades com si la marxal envoltant arropara el llac, confonent-se amb ell, i ens prepara per a rebre un dels contingents d'aus aquàtiques europees més nombroses. La magnitud del fenomen migratori en l'Albufera i les seves marxals és excel·lent. Milers i milers d'aus aquàtiques procedents de països del nord recalaran en aquesta privilegiada zona durant els mesos en què el fred es deixa sentir. Però el tracte que rebran aquestes aus serà ben divers. Mentre la marxal envoltant es transformarà en una trampa mortal, on sucumbiran alguns milers, l'Albufera els acollirà, oferint-los llocs segurs de sesteig i refugi. Centenars de collverds, civerds, sarsets, cuadejoncs, piulos, morells, es barregen abandonats als seus quefers. Estovament i neteja de plomatge, jocs, cestets. Algú s'apropa trencant bruscament la tranquil·litat del grup. Malgrat que l'Ajuntament de València prohibeix l'accés a aquestes zones de refugi. Amb la finalitat de pal·liar la pobresa de recursos alimentaris que actualment l'Albufera pot oferir, la Corporació Municipal ha creat uns menjadors artificials on periòdicament se'ls abasteix d'arròs amb corfo. Aquesta operació es realitza en determinats moments molt concrets del dia i de la setmana i amb extraordinària rapidesa per tal d'estorbar mínimament a les aus en el lloc de refugi, tenint en compte també la presència tant d'aus capbussadores com d'aquelles altres de superfície. La normalitat es recupera prontament. Primer les fotges més atrevides i després les altres espècies arriben afavorint-se d'aquesta mesura pionera en quant a la protecció d'aus aquàtiques.
Com cada any, algunes d'aquestes aus retornaran als seus països d'origen. La primavera comença a fer-se sentir. L'Albufera mereix, per tot, ser declarada Espai Natural Protegit.